Els 5 vols setmanals de Palma a Eivissa, d'Air Berlin, desapareixeran a partir de l'11 de gener de l'any que ve. La decisió de la companyia de deixar de ser un punt de connexió entre Espanya i Europa repercutirà en la connectivitat entre les illes. Actualment els vols d'aquesta companyia són un 8% de l'oferta entre Palma i Eivissa. El nostre problema resideix sobretot entre la connectivitat de sortides a península des de les illes, especialment les illes d'Eivissa i Menorca. Per nosaltres no és una bona notícia, sinó tot el contrari, i esperem que aquesta mancança de disponibilitat de places pues qualque altra companyia ho puga suplementar. Iberia té 4 o 5 vols, Air Europa té 4 o 5, Air Berlin en tenia un. No és com, per exemple, Màlaga, Sevilla, Bilbao, que és Air Berlin i un altre. Ara només es tirarà aquesta altra. El conseller de Turisme, Biel Barceló, creu que la decisió de la companyia no afectarà durant aquest hivern l'aeroport de Palma perquè preveuen un augment provisional d'operacions, tot i que això no assegura el que passarà als hiverns següents. La previsió que tenim en aquest moment és d'un increment en relació a l'hivern passat d'un 10% dels vols i d'un 12% del total d'operacions, per tant, en moltes més places ofertades de les que hi ha hagut a l'hivern de 2015. A l'aire queden els 150 llocs de feina que ocupen els treballadors de l'oficina de Son Castelló. Air Berlin cancel·larà progressivament fins al mes de març totes les connexions amb Sevilla, València, Alacant, Bilbao, Màlaga i Jerez.